Bon dia. Bon dia. Primer de tot, una petita presentació. Ah, molt bé. Comentàvem prèviament que la doctora Pilar Belenjan li agrada que la presentem com a mestra. De fet, primer de tot, abans de ser mestra de mestres, volia ser mestra. I per tant, doncs, ella té moltíssima formació, però entre altres vol que destaquem aquesta figura. I de fet, ella va estar treballant com a mestra, com a professora, com a mestra, tant a primària com a secundària. I una de les qüestions que destacava és que, tot i ser ella la catedràtica de didàctica, la manera, diguem-ho així, de poder veure-ho i aplicar-ho era també visitar les escoles i veure que totes aquelles qüestions que en un principi ella explicava des d'un punt de vista teòric tenien la seva aplicació pràctica. A part de que doncs, és doctora honoris causa de la Universitat de les Illes Balears, de la Universitat Rovira i Virgili, i sobretot tenim la satisfacció i l'honor de tenir-la també com a sòcia de la Societat Catalana de Pedagogia, i per tant, doncs, molt satisfets i molt honorats de tenir-te aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. Presentació. Jo no només anava a l'escola, fa classe a l'escola. És a dir, jo tota la vida he fet classe a escola primària i secundària, perquè formen mestres de primària i secundària. I crec que la teoria i la pràctica no es poden separar. Per tant, el que explicava teòricament a classe, després anava a l'escola un dia a la setmana i l'administració, que ho deixa fer tot si no cobra res, vull dir que me deixava perfectament una classe de primària. Jo començava el curs amb els de primària, tenia un dia a la setmana i portava els meus alumnes de l'universitat a l'escola. I veien que el que explicava teòricament ho aplicava, ho intentava aplicar pràcticament. A vegades me sortia i a vegades no tan bé, perquè la pràctica sempre és molt difícil. Bé, jo, antes de començar per fer aquest aclariment, volia donar-vos les gràcies perquè aquí hi ha uns quants amics de tota la vida i jo trobo que ja saben tot el que diré, perquè jo tinc 85 anys i sempre predico el mateix. Per tant, trobo que ha arribat l'hora de jubilar-me i avui aprofitaré per fer la darrera xerrada de la meva vida, perquè trobo que ja és hora. A més, m'assembla que hi ha molta gent a l'associació que ho pot fer molt bé, que a més està activa, que té la pràctica, ja, vull dir que fa pràctica, que està a l'escola, que o té la jubilació de fa molt poc temps i que, per tant, el que jo puc fer ho poden fer és moltíssim millor. Per tant, avui me despedeixo i he estat molt feliç a l'associació i he estat sobretot molt feliç ensenyant, perquè m'ha agradat molt, perquè hi he cregut molt i perquè m'assembla que és una de les coses que té més dignitat de la pedagogia. És a dir, la pedagogia pot investigar, la pedagogia pot fer moltes coses, pot investigar, pot publicar, pot fer reunions, pot fer moltes coses, però la pedagogia ha de millorar l'escola. I jo és aquest aspecte al que m'he dedicat, és a dir, que la pedagogia m'ha servís per millorar la pràctica. Hi ha diferents, un pot treballar més un aspecte, l'altre pot treballar més un altre, però jo he treballat aquest aspecte i d'aquest aspecte serà del que parlaré. Abans de començar, voldria donar les gràcies a una persona que ens està veient, que es diu Maria Teresa Codina, perquè ha tingut uns quants mestres bons a la vida, no té preu. I jo sempre li estaré profundament agraïda. Vull dir, bé, comencem, eh? És a dir, mireu, jo trobo que el primer que s'hauria de preguntar a la gent que vol ser mestre, i ara hi ha molta gent que vol ser mestre, perquè encara hi ha la idea de que ser mestre és fàcil, que és una carrera fàcil, és una carrera que aprova tothom, és una carrera que després, amb una mica de sort, té una cadira per tota la vida, que si vols treballar molt, treballes, i que si vols treballar poc, també. Vull dir que, i aleshores, jo, evidentment, no hi estic d'acord, però el primer que hauríem de preguntar a les persones que volen ser mestres, a la profunda selecció que necessiten fer, a la selecció del professorat, que, a més, tenim exemples a la República.
És que no m'ho recordem mai, de lo bé que es va fer en, temps, en algun temps passat. La selecció dels mestres. Ets hi fan un curset, però no un curset teòric. Se'ls emportaven al camp i ets hi tenien una setmana. I aleshores ets hi feien un curset, allà reunis tots i veien com parlaven, com feien, com no sé què. Estudiem-ho i fan una excel·lent selecció. No es pot fer selecció sense conversa. No es pot fer selecció sense entrevista. Totes les empreses ho saben. Aquí demanant que ens expliquin un tema teòric de ciències socials o del que sigui. I aleshores després ens hi demanem a veure una cosa de magisteri. Fem-ho al revés. Primer, si volen ser mestres, i per què? Per què? És a dir, quina educació volem? I per quina societat? I si no saben això, fora. No vol dir tancar la porta a ningú. Vol dir que es preparin. I quan sàpiguen que volen, que tornin. Ho entén? Però què vol dir això de 44.000 persones que volen ser mestres? Quantes volen ser mestres? Jo he fet una reunió a vegades amb mestres i una de les coses que he preguntat és per què vos agrada Santa Maria del Mar? I moltes es miraven una a l'altra i no sabien ni què era. Com volem una mestra que ensenya a Barcelona? I no sap que Santa Maria del Mar, per favor. Però què és això? Fins on hem arribat? En tanta investigació. Eh? On hem arribat a la pràctica? Una altra cosa que vam fer és organitzar un concert per mestres. I era Mozart. I el primer moviment, tothom va aplaudir, però d'una manera, jo em volia ficar davall de la cadira. Vull dir que perquè el moviment tenia tres moviments. Vull dir que vol dir que no havien anat a un concert mai. Mai. Per tant, a mi m'interessa sobretot de la pedagogia la millora de l'ensenyament. Per què? Perquè jo crec que la nostra cultura, jo crec que amb aquella frase que està tan repetida, cap vent és favorable. Si no saps cap a quin port navegues, cap vent és favorable, si no saps cap on vas. Per tant, el primer que hem de preguntar als mestres és per què vols ser mestre? I què vols fer? I quin és el teu objectiu? I per què mestre i no una altra cosa? És una professió d'ajuda? És una professió que és molt demandant? És una professió molt difícil? Que això la gent no ho entén. Jo he estat catedràtica de la universitat. He fet classe a professors de la universitat perquè fem unes classes de didàctica perquè els professors d'universitat també ensenyen. I he fet classe a alumnes de 10 anys i d'11 i 12 en aquella edat tan difícil. Me costava molt més preparar una classe per 12 anys que una de més de professors de la universitat. Perquè amb els professors d'universitat tenia molts preconceptes i tenia moltes idees i, per tant, el diàleg era facilíssim. Vull dir que, bueno, jo suava molt, val a dir, perquè tu havies de preparar molt. Però, en fi, més difícil de que s'interessessin, de que realment els hi servissin, que s'entusiasmessin per allò que explicaves, m'acostava molt més, a 12 anys, perquè els professors d'universitat venien quan perquè volien aprendre i ara adults. I és molt diferent. L'ensenyament és molt difícil, és molt demandant i té una dignitat tan gran de la qual jo he estat sempre, sempre, sempre n'he estat convençuda. Tenir un bon mestre a la vida és, d'alguna manera, salvar la persona. Jo, com que vaig néixer el 37, imagineu-vos, en Pere, a plena guerra civil, vaig estudiar tres carreres perquè en cap aprenia res. Perquè, clar, vaig estudiar els anys 55, imagineu-vos, 55. I la tercera la vaig acabar l'any 63. Per tant, era un desert, allò era un desert. Per tant, quan descobreixes un bon mestre, un mestre que realment t'orienta, és que te canvia la vida, és que veus una altra cosa, és que t'obre una finestra. Clar que la finestra mira el qui vol mirar, d'acord? Això, ja estic d'acord. Bueno, actualment, vull dir que
Me sembla que la nostra cultura ha arribat a un port, això que ningú, que cap vent més favorable si no saps cap a quin port navegues. La nostra societat occidental, sobretot, i amb ganes de ser universal, ha defensat la democràcia. Ha defensat la democràcia i l'hem defensada dient que la democràcia és, es basa en la dignitat de tots els ciutadans. És a dir, perquè tots són tots els ciutadans que tenen dret a votar. I com que tenen dret a votar, poden elegir aquella persona que creu que en representació seva farà una millor política en benefici de tots. Això és la democràcia teòrica. Teòrica, ja ho sabem. Aleshores, què passa actualment? Que el sistema democràtic, com tots sabem, ha entrat en una crisi molt forta. I ha entrat en una crisi molt forta per la perversió de molts dels seus principis. Aquí no hi entraré perquè tots vostès en saben més que jo. Vull dir que o tots en sabem. Per tant, no val la pena que jo ara els parli d'això. Hi ha una crisi econòmica, hi ha una crisi demogràfica, hi ha una crisi ecològica, hi ha una crisi política i hi ha una crisi de valor. I al mateix temps, uns grans avenços científics i tècnics. Aleshores, aquests avenços científics i tècnics poden millorar molt la societat i poden facilitar molt la vida dels humans i també poden ser un gran perill, i això ho sabem tots. Per tant, en aquest moment de crisis dels valors que fins ara s'han cregut i d'aquest avanç tecnològic i científic tan accelerat, tan important i que està en mans privades, i això ho recordo, està en mans privades i l'empresa privada busca beneficis. Per tant, cuidado amb això perquè és molt perillós. Necessitem ensenyar bé com mai. Com mai. Per això he dit que sí que vendria en aquesta reunió. Perquè crec que encara que tingui 85 anys, no ens podran rendir mai. No podran deixar que ens desanimi ni aquesta crisi, ni aquest futur que es veu tan poc clar. Jo suposo que tots vostès, vull dir que igual que jo, llegim bastant. I hi ha llibres molt interessants que parlen de la crisi actual que vivim i parlen, a més, que estem en un moment de canvi de cicle, que aquesta ciència i aquesta tècnica ens farà canviar de cicle i això vol dir un canvi molt important, com va ser el canvi de la societat agrària a la societat industrial. Tota situació de canvi de cicle porta una crisi. Una crisi molt forta, recordin que els artesans cremaven les indústries i després la indústria ha estat un gran benefici per a la humanitat. Per tant, els canvis de cicle sempre perjudiquen un sector important de la societat. Ara el diari d'ahir, que es perdrien no sé quants centenars de treballs que es faran en robots. Bé, ja és això. El canvi de cicle perjudica un tipus de treball i, en canvi, n'inaugura un altre que potser serà més positiu o no, perquè el futur no sabem com serà. Però és un moment de canvi de cicle. Per tant, jo repeteixo, en aquest moment, ensenyar bé, és dir, preparar els alumnes, que els alumnes trobin uns bons mestres i que, igual que uns pocs mestres em van canviar a mi, aquests bons mestres podran canviar els altres. És a dir, perquè un bon mestre a la vida m'ho salva. Vull dir que això ho he cregut sempre. I ja creu, gent que no ho creu, doncs que no ho cregui. Bé, tenim la convicció, evidentment, de que els nostres alumnes s'estan preparant per un futur que no sabem com serà. Ja ho sabem, que no sabem com serà. I que, com a màxim, la gent que hi entén i que fa llibres sobre la crisi actual mai s'atreveix a prediure com serà el futur. Però sí que no són gaire optimistes. De moment no són gaire optimistes. Però jo penso que, mireu, tenim els alumnes de 0 anys a 16. A 16 a l'escola. Els tenim 5 hores diàries. 9 mesos a l'any.
I de 0 a 16 anys no podem fer res. És a dir, aquesta gent que diu davant d'aquesta crisi, davant d'aquesta desorientació, davant d'aquest neoliberalisme tan potent, davant, no es pot fer res. Doncs jo crec que es pot fer molt. I que podem fer molt. Després els alumnes faran el que creuran i el que podran. Davant de situacions noves, imprevisibles, imprevisibles. Però amb aquest temps que els tenim, els hi podem donar molts elements perquè puguin respondre a situacions noves. És tot el que podem fer, però és molt, és molt. Per tant, això és el que podem fer i això és el que sembla que ens fa humans. És a dir, fer humans en aquests alumnes i tenir l'esperança de que davant d'una situació nova tindran elements, elements que els motivaran, els faran reflexionar, mouran la seva voluntat i faran el mateix que van fer nosaltres amb el franquisme. Nosaltres no hem estat millors del que seran els alumnes. Nosaltres vam veure una educació que no ens agradava i la vam canviar. I vam intentar canviar-la. I vam fer molt per canviar-la. I per què no ho hem de fer els nostres alumnes? No són ni millors ni pitjors, són persones humanes. I per tant, jo crec en aquestes persones i això és el que em dona l'esperança de venir avui, a pesar de que sé que vostès ja saben tot el que els hi diré i que, bueno, però una vegada més ho compartirem. Bueno, abans, què ens fa humans? El primer que ens fa humans i el que feim a l'escola no és investigar. A l'escola ensenyem. Ensenyem i els alumnes aprenen, ensenyem i aprenen. Bueno, és de sol la característica primera que em fas humans, és comprendre, entendre el món en què vivim. En què vivim ara? Perquè el futur, el passat, ja és passat, ja, bé, ja en parlarem. I el futur encara no el sabem i és imprevisible. Per tant, com és el món ara? Com s'entén el món ara? I el món que vivim vol dir aprendre a pensar. Per entendre el món, hi ha que saber pensar. I per saber pensar, s'ha de pensar alguna cosa. Estic cansada de sentir que no, que els coneixements, que la informació. Com que no? El qui no està informat, com pot votar? Com és possible que el que no té coneixement sobre el món d'avui vagi a votar? És a dir, com ho podem, com podem acceptar una societat democràtica? És a dir, el que necessitem una societat democràtica és una societat informada, amb no només sapiguent la cultura que s'ha anat fent, que és la cultura. La cultura i el coneixement s'ha fet al llarg del temps i hi ha una acumulació de continguts. No, el món no s'ha fet avui. Hi ha una cultura acumulada que hi ha que traspassar als alumnes. Una altra cosa és com el traspassem. Això és una altra història. Però, evidentment, que aquesta cultura que se n'ha fet al llarg del temps ha fet moltes coses i coses molt positives. I això ho hem d'ensenyar i els alumnes ho hem d'aprendre. I aleshores, per tant, hi ha que un coneixement informat. Informat vol dir, per exemple, de què parlem? Vull dir, l'altre dia, bueno, fa la darrera classe que vaig fer, alumnes de primer de lo que era BUP, 11 anys. La riera de Sant Cugat estava contaminada. Bueno, lo primer. Què vol dir riera? És a dir, riera a Sant Cugat, hi ha una riera. A Sant Cugat no hi ha cap riera. A Sant Cugat hi ha un riu. Que és una riera i un riu? Primera pregunta. Hi ha que diferenciar-ho. I segona pregunta, què vol dir contaminat? I els alumnes diuen, contaminat vol dir brut. Ah, no, cuidado aquí. Perquè els rius han fet les planes litorals. Els rius han fet els deltes. Els rius, moltes vegades, quan plou, arrosseguen moltes terres. I aquestes terres transportades a la costa han fet territori.
Santa Maria del Mar tenia una anella on se lligaven les barques. Mireu ara, vull dir que bueno, per tant, cuidado, això no és brut. Els rius, quan plou, duen terra. I això no és contaminació. Contaminat és quan un riu caçarà. Ah, doncs ho demanarem a la professora de Ciències Naturals. I com quin anem a veure el riu amb ella? Que m'ho digui que és un riu contaminat. Ara, que és brut, teniu raó. És a dir, que és brut, sí, però cuidado amb el brut, eh? Que hi ha bruts i bruts. Bueno, vull dir que jo parlava a classe. I bueno, ara, molt bé, qui contamina els rius? És a dir, potser no serà la terra, però d'inclús un riu està contaminat. Què deu ser? La professora de Ciències Naturals m'ho explicarà més bé. Però, en principi, vol dir que el riu duu coses que no hauria de dur. Que no hauria de dur. Que l'aigua no és potable. Que no es pot beure. I ella m'ho completarà perquè en sap més. Eh? Però, vull dir, que no es pot beure. I qui contamina rius? Qui contamina rius, abam? I aleshores pensem entre tots. Doncs, pues, bueno, hem de pensar. Què hem de pensar? De tots, que creieu, que creieu, en diàleg. És a dir, perquè no s'aprèn de memòria, s'aprèn amb la memòria. Però no s'aprèn de memòria, s'aprèn, vull dir, aprenguent coses, aprendre és memoritzar. Si no memoritzéssim, resulta que no aprendríem res, ni siquiera sabríem qui som. Bueno, no hi hauria ni identitat. Aleshores, entre tots, abans, què trobeu? Qui contamina els rius? I fan molts abocaments d'aigües brutes. Bueno, i això que es diuen? Es diuen clavegueres, eh? Clavegueres, o pot ser clavegueres. Sabeu que la riera de Sant Cugat, perquè ja ho havíem estudiat, se'n va cap al riu Besòs. Perquè moltes rieres i rius petits de tota la plana aquesta que vivim a prop de Sant Cugat, jo fa classe a Sant Cugat, a una escola que és de Pla Ferreres, pues, hi ha tota una xarxa de rius i de torrents que van cap al riu Besòs. Vull dir que i el riu més important és el Besòs. I què contamina el Besòs? Doncs pues mira, contamina perquè la gent hi tira molta aigua bruta. D'on? D'on trobeu? I un diu, perquè estan acostumats a parlar, de les ciutats. Les ciutats hi tiren molts abocaments d'aigües brutes i tot això, i aleshores, clar, embruten els rius. Molt bé, sabeu quanta gent viu vora el riu Besòs? 2 milions de persones. 2 milions de persones. Quantes vegades vos dutxeu? Quantes vegades se renta la roba? Quantes vegades, bueno, que sé jo, aneu al lavabo? Vull dir que, 2 milions de persones. Diu que en el riu Besòs hi ha, no sembla que ho tinc aquí, 10.000 abocaments, però que són 10.000, perquè a vegades no m'ocupa, no me'n recordo dels xifres, però que són 10.000 zones de possibles abocaments. 10.000. És a dir, unes venen de que han crescut molt les ciutats, molt. I si no les ciutats, es pobles. I si no es pobles, hi ha masies. I on van aquestes aigües? Moltes, no totes, però moltes arriben al riu. Per tant, escolta, aquests abocaments de les ciutats contaminen el riu, clar. I que més trobau, que més? Pues, contaminen els rius, perquè ho saben. Això de la contaminació en saben molt els alumnes. És de lligar el que saben. Pues, perquè tiren molts abonos, molts adobs. Adobs i productes perquè les pereres facin peres. Perquè ho expliquen així. Perquè les pereres facin peres. Perquè si no tiren productes, no en surt ni una. Vull dir que es diu que actualment pues, hi ha moltes plagues i moltes coses. I hem de tirar uns productes i són productes químics. I clar, i això, quan plou, filtra per la terra i filtra per la terra i se'n va al riu. I també se contamina perquè hi ha un altre diu, sobretot, Pilar.
sobretot, com qui digui, no prediquis tant, sobretot perjudiquen les fàbriques, que hi ha moltes fàbriques, moltes fàbriques, i n'hi ha qualcunes que embruten molt. I aquest que era tan savi, dic, bueno, quines embruten molt, Abraham? Quines? Pues mira, embruten molt les de paper, embruten molt, molt les de la pell, i embruten molt les químiques. I dic, sí que se va, tens tota la raó. Es veu que aquestes fàbriques embruten molt, perquè el paper ja sabeu que es fa amb llenya. I clar, la llenya s'ha de fer pasta de paper, i per fer la pasta es necessita molta aigua. I clar, això s'embruta molt, perquè hi posen productes químics, també, i tot això. I un diu, pues aquestes fàbriques que ets a tanquin. Que ets a tanquin. Bueno, molt bé, és una bona idea, perquè sempre has d'acollir la idea. És una bona idea, però clar, qui fa feina en aquestes fàbriques? A lo millor qualque cosí vostre, o que no vagi parar, o qualque concle, o qualque amic, i aleshores què farem? Ens hi deixaran tots sense feina. I després, què fareu sense paper? Ja sé que ara teniu un d'això, però vull dir, què faran sense paper? I què faran sense medicaments? I què faran sense pells? Com faran algunes sabates? Com faran algunes... Ara necessitem. I un diu, que ets a dugui en un altre lloc. Ah, sí? Que ets a voldries veure que teua? Vull dir que... clar, això va ser molt interessant, perquè al cap d'uns dies, quan vaig acabar això, vam parlar de dur les indústries a un lloc pobre. Ho enteneu? A un lloc pobre, a contaminar llocs pobres. Bueno, vull dir que surten idees molt interessants que després vas lligant. Bueno, molt bé. I aleshores els vaig dir, un va dir, pues aquestes fàbriques que contaminen tant, el que hauríem de tenir és una, és netejar l'aigua, tenir unes clavegueres o tenir una purificadora o el que sigui. Bueno, molt bé. I per què no els posen? Per què trobeu que no es posen? I un va dir, clar, si jo poso una claveguera, o poso un filtre, o poso una cosa que netegi l'aigua, i l'altra, que també fa paper, no la posa, com que això m'acostarà diners, l'altre vendrà més barat. Clar, això ja saps que es diu fer competència. I no poden fer uns que posin que netegin l'aigua i els altres que fan el mateix, que no netegin l'aigua. I aleshores no són competitius, no poden competir, perquè vendrem els dos el paper mateix i un més car que l'altre, perquè això valdrà diners. Aleshores no ho podran fer, bueno, etc. Jo ara us explico, perquè veieu com es fa un coneixement a l'escola, que sigui informat, que sigui entenimentat, raonat, i després que sigui crític de les coses que diuen, i que aleshores digues, i com ho podríem fer perquè els rius no estiguessin tan bruts? És a dir, què podríem fer? Quina alternativa? Bueno, no seguiré, ja ho veieu. He volgut fer una pràctica senzilla, perquè vegeu que la idea teòrica després ha d'anar a la pràctica. I hem de fer el possible perquè el coneixement que ens ensenya no és el coneixement savi, perquè el coneixement dels savis és un coneixement que se sap que s'ha construït al llarg del temps, que és molt complex, que és molt, a més, molt racional, que és molt alternatiu, que els alumnes no poden entendre totes les variables d'un problema, no poden entendre tots els perquès dels problemes, no poden entendre, però sí que poden fer un coneixement que sigui conforme al coneixement savi. Nosaltres el que feim a l'escola és conèixer el coneixement savi, perquè si no, no el podem sintetitzar. El coneixement savi és sintètic, treballa amb moltes variables, amb moltes causes, amb moltes efectes, amb molts perquès, amb moltes alternatives.
Això els nens i els joves no ho poden entendre. El que han de fer és conèixer això i saber quina és la primera pedra que s'ha de posar, aquelles coses molt bàsiques, que després posarem l'edifici del coneixement i que han de disfrutar tant fent-ho que segueixin construint aquest coneixement tota la vida, perquè el coneixement és una construcció social i està canviant. I, per tant, tota la vida, i enriquint aquest coneixement i revisant el que s'ha dit per resituar-lo, per contextualitzar-lo, per afegir les tècniques i la ciència que va avançant, etc etc. Bé, he fet aquest exemple perquè jo sóc una mestra, sobretot una mestra, i trobo que és el més important que sóc. Vull dir que, bé, què he volgut ser? Ser mestra no és un estat. Ser mestra és un desig. Ser una bona mestra és un desig. No ho és prou mai. No en saps prou mai. Però ja és alguna cosa intentar-ho. Bé, aleshores, què ens fa humans? No me vull adelantar gaire i aniré molt prest. Aniré molt ràpid. El que ens fa humans és la paraula. Però jo, en l'exemple, ja ho he dit, és el diàleg. És a dir, les persones humanes tenim idees i aquestes idees es han convertit en signes. Uns signes són orals, són uns sons, i expressem una idea amb un so. Això és una riera. Riera és un concepte, és un concepte. I deim riera i no deim un altre so. Vull dir que uns són sons, els signes, els altres són uns signes escrits. I uns altres són els signes que estan escrits i els llegim. Però el que ens fa humans és la paraula, és aquest diàleg, aquest contacte, perquè el coneixement és un producte social, que els alumnes no s'inventen, que han d'aprendre amb el diàleg i amb la comunicació. I la paraula necessita diàleg, perquè necessita... El coneixement no només és un producte social, sinó que tots saben, per Vygotsky, que a més és una reconstrucció personal. És a dir, que allò que ensenyem, cada un, com qui ja sap coses, ho interpreta i ho ajunta en coneixements previs i ho entén a la seva manera. Per tant, hem de parlar de les coses, perquè per parlar un ha de comunicar. Ha de comunicar, i quan comunica, expressa allò que ell creu, que ell pensa, que ell desitja, que ell voldria. I aleshores els altres han de prestar atenció, perquè si no, no se n'enteren. Atenció a el que diu l'altre, i aleshores contesten en allò que diu, el que s'ha expressat, i potser estan d'acord, o potser li contesten alguna cosa, li critiquen alguna cosa, potser enriqueixen el que l'altre ha dit, potser ho completen, i per allò està el professor, perquè ens paga per suplir el que els alumnes estan fent i dirigir-ho bé i cap al coneixement savi. És a dir, que nosaltres intervenim i que vam de completar les coses i tot això. Però el diàleg és importantíssim. El que ens fa humans és la paraula, i aleshores la paraula llegida i la paraula escrita, que és una paraula que n'aprenem també tota la vida, a parlar, a escriure i a llegir. Vull dir que... Bueno, el diàleg es permet entendre les raons de l'altre, i ara que estem en aquest moment en què hi ha eleccions, això d'escoltar l'altre i creure que l'altre pot tenir raons importants i que t'interessen, ai, potser, potser haurien d'anar a l'escola. Vull dir, bueno, perdoneu el xiste, eh? Bueno, a més, el diàleg, no tots som éssers socials. La humanitat són éssers socials. Vam sobreviure a la sabana amb unes feres i uns animals molt més potents que l'home sàpiens. I vam sobreviure perquè anàvem en grup, anàvem en grups units.
i tirar pedres a un animal ferotge, quan hi ha moltes pedres, pots matar-lo. I en canvi, quan ets un, generalment em menja. Vull dir que, per tant, som éssers que han sobreviscut perquè som éssers socials. I per tant, aquest diàleg fa que si un s'expressa en tranquil·litat, sapiguin que ningú se n'enriurà, que colliràs totes les seves aportacions, que et situaràs, que et rebràs bé. I al mateix temps, escoltar l'altre, saber que té raons, arribar a acords, això és profundament humà. Per cert, que cuidado amb lo que, com acollim amb el diàleg, el que diuen els alumnes. Perquè això de la que vos he explicat, de que no s'oposaven clavegueres o no s'oposaven d'això per la competència, el dia següent que ho havia explicat, ve un nen a classe i me diu: Pilar, allò que vas dir de la competència no és veritat. Dic, ah, no. I diu, què passa? Diu, que ho he explicat al meu pare. I diu que això no és veritat, que no és de bé que una indústria no posi filtres perquè l'altre li farà una competència. Perquè mira, diu que ell va anar a un país socialista i que els rius estaven més contaminats que els d'aquí. Fantàstic. Vull dir que aleshores jo vaig dir, caram, escolta, el teu pare té molta raó. Jo també vaig anar a Txecoslovàquia, quan era Txecoslovàquia, perquè ara ja no ho és. Ara hi ha Txèquia i Eslovàquia, ja s'han separat. Però vaig veure el riu i estava molt brut, molt brut. I allà no hi havia competència, té raó, Té raó el teu pare. Haurien de pensar això, Haurien de pensar. Ara no m'allargo, Jo vaig dir, avui, com que parlam de com hauríem de fer per arreglar els rius, ho deixarem aquí. Però demà, pensem-hi tots, com és que els rius que no tenien competència també estaven bruts? I jo ho preguntaré a gent que en sabia molt d'això. A veure què em diuen, perquè ara potser vos diria el que penso, però m'ho vull pensar. És a dir, que veuen, que vegin que el mestre es pensa, estudia, que no ho sap tot, però que s'interessa, que li agrada, i que acull aquella idea, que l'acull, jo li podia contestar, evidentment. Vull dir que, a veure, però no ho vaig fer, no ho vaig fer, perquè digués al seu pare que tenia molta raó i que li preguntés més coses als alumnes, al seu ull d'això. Una altra cosa, ara vaig una mica de pressa, és el que m'ha sobat fa humans, perquè tinc que acabar, és la dimensió temporal. El que es fa humans és saber que tenim un passat. Ja he dit que el món no s'ha fet avui. I ara tenim com un privilegi, una idolatria del present, de la innovació, de la fascinació per lo nou, per inventar. Però si hi ha una història de la humanitat que amb esforç i intel·ligència, una vegada natural i després ja no tan natural, ha anat construint un coneixement. I aquest coneixement s'ha de revisar, s'ha de criticar, s'ha de contextualitzar, s'ha de posar al dia, però han de tenir la humilitat i han de tenir el goig d'aprendre dels que m'ho han precedit. Han dit tantes coses interessants. És que jo crec que ho he posat aquí, suposo que ho trobaré, que un clàssic, és un text inesgotable. Inesgotable. Vostès hauran llegit els ensajos de Montaigne, però jo, on vaig aprendre a ser mestre, va ser llegir un capítol de Montaigne que es va escriure fins a principis del segle XVII, que després havia repetit. I, a més, que em dic que ho ha dit un francès, que ho ha dit un anglès, que ho ha dit... No, ho va dir Montaigne, perquè jo tinc els ensajos de Montaigne, ja ho he llegit, que d'ensenyar no és omplir un forat buit, ensenyar és encendre un foc. Aquesta il·lusió, aquest goig d'entendre, de discutir, d'arribar a conclusions, de disfrutar aprenent. Això salva la gent, això és fantàstic. Quan tu has lograt? Jo quan tocava el timbre,
tocava el timbre que acabava la classe. I els nois deien, un moment que acabam. Ja estem salvats, ja estem salvats. Perquè el que ho volia, tothom era en el pati. Però si volien estar 5 minuts més, escolti, fantàstic, ja està, ja ho havia lograt, eh? Ja havia lograt. Que sots interessis, eh? Bé, i el que ens fa humans és que és aquesta divina. Aquesta consideració, aquesta cultura que han construït l'humanitat al llarg del temps i que en aquest moment hi ha una fractura de la memòria. La gent viu el present, la gent no estudia. Com podran consentir que futurs mestres diguin que no els agrada llegir? Com ho podran consentir? Jo tots ells els atrec immediatament, eh? Ja en poden tenir de trienis, eh? Et atrec immediatament perquè els apaguem per ensenyar bé. Vull dir que aleshores això és una estafa. Vull dir que, què vol dir? Què vol dir això? Vull dir que no ho poden consentir. Com un mestre pot dir que no li agrada llegir? I com? Una prova que es va fer fa 2 anys, els demanaven quin llibre, aquests exàmens que fan antes d'entrar a magisteri, quin llibre has llegit aquest darrer any? I, no, i molts ho van deixar en blanc, en blanc. Però no se'ls va ocorrir ni siquiera dir que havien llegit el Quixot, encara que no l'haguessin llegit, perquè l'U dels Molins de Vent ho sap tothom i que el va escriure en Cervantes també. Vull dir que ni siquiera se'ls va ocórrer, vull dir, diu una mentida millor, eh? Però vull dir que millor, però aquesta malícia de sortir-se'n del d'això, ni siquiera se'ls va ocórrer això. Van deixar la pregunta en blanc. Com es pot aprovar una persona per semestre que no llegeix mai, que no li agrada llegir? Bueno, escolta, ja n'hi ha prou, eh? Ja n'hi ha prou. Vull dir que aleshores aquesta... Que la tercera, l'última cosa que us dic, això, la idolatria aquesta, la fascinació per lo nou, jo crec que hem d'estudiar el que s'ha fet, perquè s'ha fet moltes coses en el passat i molt ben fetes. I aprenem molt del que es va fer durant la República i hem après molt del que es va fer durant tot el segle XX i tot a finals del segle XIX. I... el que passa que, clar, la dimensió temporal ara ens parla del passat, ens parla del present i ens parla del futur. Ja sabem que el futur en aquest moment se'ns presenta molt problemàtica amb això de la intel·ligència artificial i tot això. Jo comprenc lo de la intel·ligència artificial, crec que hi haurà realment un canvi de cicle i que la intel·ligència artificial procurarà a l'humanitat grans avanços. Grans avanços. També té grans perills, ja ho sabem. Però hi ha moltes coses que la intel·ligència artificial no podrà fer mai. Per exemple, la pregunta que em va fer un nen de primària, jo dava que l'aixa era primària, diu, senyor, ja sap que t'ensenyo, en vez de dir, senyor, i què fas vent quan no bufa? Què fas vent quan no bufa? On t'eses vent quan no bufa? Vull dir, això no es pot programar. Perquè no es pot ni pensar, vull dir que, ho entens? Vull dir que, clar, jo dic, què dius? Què fas vent quan no bufa? Bueno, vaig haver d'explicar què era el vent, obrir la finestra ple hivern amb una calefacció posada i veure una corrent d'aire, etc. Però qui se pot imaginar que un nen digui, i és que la ment humana és tan complexa, que no es pot programar mai, se podran programar moltes coses que ens ajudaran, però tot no. I després hi ha una cosa que no es pot substituir, i és la mirada. Això de mirar un nen en els ulls i que vegi que l'estimes, i que quan s'equivoca, li dius, bueno, el que tu dius no està malament, però és de pensar que potser hauríem de pensar que sí que el riu està brut, però potser brut, no, clar que contaminat està brut, però a vegades està brut i no està contaminat. Bé, és la llica, però donar-li la raó, atendre'l, acollir-lo, no deixar-lo mai malament. Quan no se'n surt d'una cosa i veus que ho fa molt malament, cridar-lo i dir, queda't una estona, que hem de parlar d'una cosa. Vull dir que
Bueno, vull dir que aquesta atenció, aquest acolliment, aquesta estimació, perquè educar és un acte de respecte per l'alumne i d'estimació. I això està claríssim. I això, no una màquina, potser podrà fer una carícia, però jo crec que no substituirà mai l'abraçada d'un mestre, no ho crec, jo no ho crec de cap manera. Però ja ho veurem, perquè jo el futur no ho sé. Vull dir que ell finalment es fa humans. Ara últimament jo he llegit Schopenhauer. Bueno, Schopenhauer ja saben que és un pessimista increïble i diu que la humanitat és bàsicament egoisme i enveja i maldat. I el Hobbes, ja saben, que també és un altre filòsof, que també és molt pessimista. Jo penso que a la vida hi ha gent que realment pot ser egoista, però hi ha gent molt bona. I per tant, és entendre la complexitat de la societat. La complexitat de la societat, que hi ha de tot. Hi ha gent que realment pues, és molt egoista i que vol el mal d'un altre, i ara ho hem vist a l'escola també amb aquestes accions contra un company i tot això, però hi ha molta bondat també, hi ha acolliment, hi ha estimació, hi ha ajuda, hi ha bueno, Schopenhauer se salva dient que hi ha compassió. Però jo no crec que només hi hagi compassió, jo crec que hi ha bondat. I aleshores la bondat amb educació es demostra d'una manera, no en l'exemple, perquè un exemple vol dir que vols que l'altre faci com tu, no, amb el testimoni. El testimoni, la bondat només s'ensenya amb el testimoni, en com te comportes tu en cada moment, que hi ha un problema i com respons a la gent i com acullis a la gent i com defenses a la gent i com ajudes i com... Vull dir, jo em sembla que és el testimoni, perquè el Schopenhauer diu que és el cor i les emocions. Jo no sé separar, i amb això acabo, jo no sé separar el coneixement de les emocions, no sé separar la llibertat de la voluntat, no sé separar la socialització de les emocions. No, l'acte educatiu és un acte integrat. És a dir, l'acte, quan ensenyem, agafem coses del coneixement, agafem aspectes de les emocions, agafem aspectes de la socialització, que fem aspectes de les competències, que fem aspectes, i això ho integrem. L'acte educatiu és un acte integrat. Ja m'ho va dir el Dewey, i potser que algunes persones que diuen que ha d'ensenyar en competències, per competències que llegeixi el Dewey. Evidentment, han d'ensenyar per competències, però per moltes més coses. I moltes gràcies de la seva atenció, que tot ja ho sabien, però jo ho repeteixo, perquè és el que he repetit tota la vida. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Pilar, pel teu mestratge. I això quedarà gravat, ho tindrem a la nostra pàgina web, per a tots aquells que ho vulguin veure, que ho vulguin revisar. I que ho vulguin discutir, perquè jo no sempre tens raó, a vegades no tens raó, però podem dir alguna cosa. Però ens aporta moltes idees, moltíssimes gràcies, certament.